ja ho sé, has vist la primera part de com fer un escape room a casa i t'has quedat amb ganes de més. Soc la senyoreta Meravella i en aquest vídeo et parlaré de les proves que pots fer. Al vídeo anterior t'havia promès explicar-te els jocs d'escapada que he fet, però és que m'ha tornat a passar. M'ha quedat un vídeo llarguíssim, però en el fons és una bona notícia, no? No tindràs un ni dos, sinó 3 vídeos parlant d'escape rooms. Visca! Si em reconeixes, guarda'm el secret, Seria com veure el Bruce Wayne en una festa elegant i començar a cridar als 4 vents. Oh, que és el Batman! Que és el Batman! Oi que no ho faries? Doncs... El primer que has de fer a l'hora de triar les proves és pensar en el públic que tens. No és igual preparar un joc per nens de 12 anys que per als teus pares, o si l'entorn és laboral, escolar o estàs entre amics. Abans de començar a preparar les proves a la babalà, posem-nos filosòfics. Per què vols fer proves? Què vols que aconsegueixin els jugadors? Quin és l'objectiu? Doncs mira, pot ser que la prova serveixi per esbrinar com obrir alguna cosa, un armari, una porta, una caixa, un sobre. Per tant, l'objectiu seria d'obertura. Però també pot ser que en fer la prova se'ns doni una pista per anar cap a un lloc. Per exemple, si la pista és la paraula persiana, els jugadors entendran que han d'anar cap a la persiana perquè allà hi ha alguna cosa amagada. Per tant, l'objectiu d'aquesta prova seria de desplaçament. Bàsicament, aquests són els 2 objectius que hi ha. I per entendre'ns a partir d'ara, doncs direm això. Aquesta és una prova d'obertura, aquesta és una prova de desplaçament. Això m'ho he inventat jo, Ara no vagis a Google i busquis exemples de proves d'obertura. No, que no ho trobaràs. Ara, si t'agrada la nomenclatura i la fas servir, recorda que la senyoreta Meravella en va ser la creadora. És que sóc meravellosa. Va, ara sí, arriba el moment tan esperat. Les proves que podem fer són... Iuhu! Ei! I el confeti? Ah, no, clar, que això va al final. Ai, perdona. Ai, doncs mira, he classificat les proves en diferents grups segons la seva tipologia. I aquesta classificació també és meva. És que... Soc meravellosa. Mira, proves de pregunta i resposta, el primer tipus. Per exemple, doncs et trobes un paperet per allà amb aquesta pregunta. Com es diu la mare del Pepet? Doncs hi ha 3 possibles respostes, no? 1, Peronella. 2, Pepeta. 3, Patrícia. Nosaltres sabem que la mare del Pepet es diu Pepeta. Per tant, ens quedem amb el número 2, que serà una part d'un codi. Per tant, aquesta prova seria d'obertura, no? Però si la pregunta és de resposta múltiple, com aquesta de la Pepeta, doncs pots marcar amb xifres, però és que també pots marcar amb lletres A, B, C o amb símbols, 3 símbols diferents, el que ens interessi. Per exemple, per als símbols, doncs si veiem que la resposta a totes les preguntes que estem fent és un mateix símbol, doncs en una paret hi ha uns símbols. Què vol dir? Doncs potser és que la prova ens està indicant que hem d'anar a buscar un símbol concret perquè allà, darrere, pot haver-hi amagada alguna cosa, no? Llavors aquesta prova seria de desplaçament. Si en comptes de resposta múltiple fem preguntes de resposta única, també podem aconseguir tots els objectius. Per exemple, si preguntem on és Nova York? I per allà hi ha un mapa mundi i veiem que els Estats Units són de color verd. Per tant, el verd forma part d'algun codi o alguna cosa per obrir alguna cosa, prova d'obertura. Però si la pregunta és on són els llibres? Doncs està clar que ens està dirigint cap a la prestatgeria, perquè allà hi haurà una pista. Per tant, prova de desplaçament. Segons el teu públic, pots fer preguntes i respostes diferents. Si ets profe, pots aprofitar i repassar conceptes de la teva matèria. Si ets amb la família o amics, doncs pots preguntar coses de cultura general o preguntes per saber si us coneixeu bé, com l'exemple de la Pepeta. Més proves. Proves de trobar objectes. Tan fàcil com agafar alguns objectes i amagar-los per la zona de joc. Per exemple, amb la prova que hem dit abans de les preguntes,
doncs podríem aprofitar i amagar les fitxes sota els coixins, a dins dels calaixos, sota un llum de taula. Ens estarà duent, llavors, cap a un codi, per tant seria com una prova d'obertura. Però, si amagues lletres de Scrabble, per exemple, quan hagin trobat totes les lletres, podran formar una paraula, que seria una pista per anar a algun lloc. Per tant, seria també prova de desplaçament. Té tots dos objectius, aquesta prova. Aviso que aquesta prova té un perill, i és que si jugues a casa, els teus jugadors poden acabar remenant el calaix de la roba interior, les factures del gas, no? Com ho podem evitar, això? Doncs molt fàcil. Posar un cartell d'aquests et soluciona tots els problemes. O al principi, quan en el discurs inicial expliques què es pot tocar i què no, doncs insisteixi bé. Més coses, més proves. Una variant de la prova de trobar objectes seria la de buscar el tresor. És un seguit de proves de desplaçament, normalment expressades en forma d'endevinalles. Per exemple, troben en un paper que diu «Et protegeixo del sol». Superendevinalla, És que és l'endevinalla més treballada del món. Bé, el cas és que per allà han vist que hi ha una gorra i per tant l'endevinalla els està dirigint cap a la gorra. Miren a dins la gorra i hi ha una pista molt ben amagada que ens dirigeix a un altre objecte, i aquest a un altre objecte, i aquest a un altre objecte, fins que ens en cansem. I llavors, a l'última, hi podem posar la pista o l'objecte que realment ens serveix per la resta del joc. Més proves. Proves d'habilitat. Són jocs que requereixen una mica de destresa de moviment. Per exemple, encertar el centre d'una diana amb uns dards, o passar un cèrcol per una ampolla, o jugar a bitlles, o trencar globus amb uns dards, o passar una bala o una pilota per un recorregut sense sortir-se'n, o fer 4 tocs de pilota a l'aire. El que et trobaries en una fira, vaja. I com es gestiona això? Doncs mira, pots deixar un sobre on hi dius no podeu obrir aquest sobre fins que aconseguiu fer 4 tocs de pilota a l'aire. Llavors seria una prova d'obertura. Però també pots deixar en un paper una pista així com quan aconseguiu fer 4 tocs de pilota podreu demanar a la meravella una pista especial. Per tant, també seria una prova de desplaçament. Més opcions. Proves de trencaclosques. A dins d'aquest tipus de proves podem trobar puzzles, jocs de lògica, jocs matemàtics, endevinalles, jeroglífics. Comencem pels puzzles. Podem aprofitar-ne algun de real, com aquest, amb poques peces. O, com aquest, dic, com si fos real. O, si el fas tu, doncs no cal que tingui la forma tradicional. Pots fer una cosa així i després retallar-la. Quan el tinguis muntat, pots escriure el que necessitis, doncs un codi o una pista. Si poses un codi, com he fet jo, doncs seria una prova d'obertura i si no una de desplaçament. I què em faig de les fitxes? Doncs pots amagar les fitxes per diferents llocs, com hem vist abans, o pots posar alguna peça que no contingui tota la informació, per exemple aquesta, ben visible, però alguna altra doncs, a dins d'una caixa tancada. Els jugadors no han de poder llegir la pista fins que no tinguin totes les fitxes importants que vols que t'ho juguin. Si vols fer jocs de lògica, matemàtics, jeroglífics, endevinalles, doncs és qüestió que les respostes siguin la part del codi o de la pista per trobar alguna cosa. Per tant, serien proves d'obertura o de desplaçament. Jo amb els jeroglífics el que he fet, que és que a mi m'encanten els jeroglífics, vaig posar les solucions aquí i una exclamació. Per tant, l'ordre de les fitxes dels jeroglífics, que n'hi havia tantes com solucions, era la que indicaven les solucions. Això ho havien de relacionar ells perquè aquestes fitxes les havia amagat com us he explicat abans. Llavors, cada fitxa a darrere tenia una lletra i si endreçaven segons aquests ordres sortia la paraula persiana, que és que soc tan original que no paro de parlar de persianes i calaixos. Bé, a la persiana vaig amagar la clau que obria la porta d'aquella habitació. Què? T'estic donant bones idees, oi? Doncs subscriu-te. No, encara no he acabat. Espera, que ja continuo. Un moment, que tinc més proves per explicar-te. Proves d'imitar imatges.
Has vist quin dibuix tan bonic? Mira-te'l bé, perquè l'he de treure ara i és una llàstima, pobre dibuix, tan maco que és. Ai. Mira, posem per cas que al joc hi ha algun quadre bonic. Clar, tu si ets a casa, doncs els quadres que tinguis, com aquest. I després a la zona de joc troben unes figuretes com aquestes. Sí? Un vaixell, que et dona la pista que això té relació amb el quadre, uns puntets, unes ones, un núvol, i totes aquestes fitxes per darrere tenen unes xifres. Què vol dir això? Que han d'endreçar segons el quadre. A dalt hi ha el cel, després hi ha les ones, després hi ha el vaixell i al final hi ha la sorra. Per tant, el codi és el que sortiria en aquest ordre. Aquest xuli i aquesta. Hi ha un altre que s'assembla. Us he d'ensenyar un superquadre. Un altre exemple. Podem fer una fotocòpia d'aquest quadre, on hi surten moltíssimes papallones, i retallar-ne unes quantes. Per exemple, 4, i a darrere escriure-hi números, com hem fet abans. Els jugadors hauran de trobar quines papallones es relacionen amb cada imatge per saber l'ordre del codi, el mateix que hem fet abans. Si en comptes d'un codi de números hi escrius una pista, doncs seria una prova de desplaçament. Més proves. Proves d'interacció amb objectes. Quan vaig trobar per primera vegada una prova d'aquestes en un escape room, vaig al·lucinar, però molt. Clar, en un joc d'ordinador estem superacostumats que la destral et serveixi per talar un arbre, no? Però després, si en un joc d'escapada trobem una destral, no se'ns acudirà usar-la. Mira, m'has de disculpar, perquè és que se m'acudeix cada exemple. És que tu no posis una destral, per favor, una mica de sentit comú. Ai. Però sí que pots posar, per exemple, un tornavís. I per una altra banda, una caixa com aquesta, tancada amb cargols. Imagina't que aquí hi hem posat uns cargols. Fliparan quan vegin que el que han de fer és descargolar la caixa per obrir-la. També pots tancar la caixa amb filferro, per exemple, i que per allà trobin unes tenalles, no? Està clar que serien proves d'obertura, no? Així. Però també podrien ser proves de desplaçament. Per exemple, si els poses una ampolla d'aigua que no es pugui tocar, per exemple aquesta, li poses un adhesiu que digui prohibit moure aquest objecte, i ells veuen per aquí dalt que hi ha alguna cosa dins. Per exemple, li poses alguna cosa retallada amb fusta, una pista, o jo tinc unes quantes lletres. Sí? Què passa? Clar, no poden treure-les així. Doncs han de deduir que l'aigua que hi ha per allà s'ha de col·locar dins i quan suri tot això veuran les lletres. Són les millors proves aquestes o no? Si és que són les més guais. Més proves. Proves amb lletres o paraules. Podríem trobar lletres soltes amagades pel joc, per exemple, lletres soltes a dins d'una ampolla, com acabo d'explicar-te, i quan reuneixin totes les lletres podran formar una paraula. Aquesta paraula els durà a un lloc, al calaix, a la persiana. També podem fer que trobin paraules i hagin de reconstruir una frase, perquè la pista sigui una mica més elaborada. O podem fer una plantilla i que la posin en una pàgina d'un llibre i la plantilla ens marqui algunes lletres que formen una paraula o una frase. Per exemple, tenim aquí un llibre qualsevol, ben maco, i amb un tros de plàstic el posem al damunt i amb retolador permanent marquem paraules o lletres, retallem perquè encaixi i ja tenim la nostra plantilla feta. Si no teniu plàstic, doncs amb paper de forn, paper vegetal o amb un paper normal o una cartolina retallant en comptes de marcant. Una altra cosa que pots fer és deixar pistes o missatges, però que aquests missatges els faltin lletres i així els sigui una mica més difícil de llegir, sí? Com aquest. En general, totes aquestes proves són de desplaçament, però poden ser d'obertura si et treus de la màniga, per exemple, que alguna cosa s'obre amb una paraula clau, amb una paraula màgica, com feia l'Alibaba, vaja, amb l'abracadabra.
Més proves de reunir objectes. Si ja has vist el meu primer vídeo, què? Que no l'has vist? Ai, no saps el que t'has perdut, Allà explico coses imprescindibles per muntar un escape room. Pica aquí i després torna. Ai. Bé, a l'altre vídeo et deia que podies reunir uns quants ingredients per fer un antídot, oi? Però no cal que sigui una recepta, hi ha més opcions. Per exemple, poden haver de reconstruir una màquina amb les peces que van trobant. La màquina pot ser un dibuix, no cal que sigui una màquina real. Pots escriure les instruccions en un full i així sabran quantes peces els falta i què han de fer exactament. Si escrius aquestes instruccions amb una mica de gràcia, doncs el teu joc guanyarà molt. També pots fer que hagin de reconstruir alguna cosa intuïtivament, sense instruccions, com per exemple, jo què sé, una bicicleta desmuntada, doncs ja saben on van les rodes, no? I els pedals. Ai, i què passa quan acaben de muntar la bici? Doncs mira, pots fer el mateix que amb les proves d'habilitat. Deixar una instrucció. Quan acabeu de fer això, podeu obrir el sobre, podeu demanar pista. Per tant, podrien ser proves d'obertura o de desplaçament. I arribem al millor dels millors, les proves més habituals, les més evidents, les proves que són pròpiament per obrir coses, les proves d'obertura per excel·lència. Sí? Recordem que pots obrir caixes, portes, armaris, calaixos, sobres, maletes, pots de vidre, com per exemple aquest. Si li poses un cadenat aquí, doncs ja està. Mira que fàcil. Pataplam! Sí? Ai, la tretzo. Si no tens panys reals, que segur que en tens a casa, tindràs alguna porta que va amb un pany, o un armari, o un calaix, o una maleta que va amb clau. Però si no en tens, te'ls pots inventar, com aquest. Això és un pany fictici amb una clau del tot inventada. Ja veus, una mica d'imaginació. Però és que també podem usar cadenats, com el que t'acabo d'ensenyar, que és d'un diari de quan era petita. Podem usar cadenats de números o de lletres. Podem usar maletes que tenen combinació de números. Podem fer obrir telèfons mòbils que es desbloquegen amb números. Podem obrir alguna cosa amb una empremta digital especial, per exemple. Aquí diu, per obrir la porta, apropa l'empremta digital. Clar, no una empremta digital d'algun jugador, sinó la que t'ha sortit al desbloquejar el mòbil o una imatge que has trobat pel joc. Poden obrir coses també amb codis de colors. Per exemple, troben una instrucció que diu, mira, pots obrir una d'aquestes 3 caixes, però és que si t'equivoques de color, l'interior de les altres caixes s'autodestruirà. No? Per tant, necessiten saber quin és el color correcte. Així ja veieu que tot és molt senzill de facturació. Ai, què més? Poden obrir coses, no? Calaixos, portes, tot això, amb targetes de seguretat, com als hotels. No? Poseu una targeta i ja està. Podem obrir coses amb paraules secretes, paraules màgiques, com hem vist abans amb Abracadabra. I segurament hi ha 1000 maneres més d'obrir alguna cosa tancada. Si vols que obrin una caixa amb aquests sistemes més alternatius, doncs és simplement col·locar-hi les instruccions al damunt i ja està, en un paper. Si és per una porta, doncs les penges del pom. Aquesta, per exemple, diu, obriu el cadenat. Obriu el cadenat per sortir. Sí? Penjaríem d'aquí i ja està. És que ben senzill, tot ben senzill. I ja sé què penses, que no ha dit això, que no ha dit això. Doncs mira, ajuda'm a mi i a tothom qui passi per aquí i escriu les teves idees als comentaris. Moltíssimes gràcies per la teva aportació. La Paula em va preguntar que quan trauria aquesta segona part. Paula, el que has de fer és subscriure't i tocar la campaneta i així no et perds cap dels meus vídeos. I si has arribat fins aquí i encara no saps com fer un escape room, doncs et recomano que facis com la Paula, subscriu-te, toca la campaneta i així veuràs quan surt el tercer vídeo, quan el pengi. I allà et donaré exemples reals dels jocs d'escapada que he fet. Ara sí, abans de marxar,
Vull enviar una especial salutació als meus nous 5 subscriptors. Iuhu! I fer un petó als comentaristes. El Iago, el Joan, la Paula, l'Helena. Guapos! I recorda, com deia Sau, si la boira ja t'ha acompanyat... Em sap greu, t'has d'esperar l'últim vídeo per saber com acaba.